durant la quarantena comencé a fer vídeos perquè m'avorria, no anava a classe, no anava a treballar. Entonces, antes de que acabara la quarantena comencé a fer algo pues, que sempre m'hagués agradat fer, però mai m'atrevia. De repente comencé a fer comparacions de situacions quotidianes espanyoles i ho comparava en Estados Unidos les típiques pel·lícules estadounidenses que vem i pues, al parecer a la gent li comença a agradar i pues, la gent ho comença a veure. Sé que hoy es el día de exposiciones, pero mi grupo y yo no hemos podido terminar el trabajo a tiempo. ¿Nosotros podríamos exponer mañana? Está bien. Muchas gracias. Vale, vamos a empezar exponiendo hoy los trabajos. Juanjo, el tuyo no me ha llegado. ¿Uy? ¿No te ha llegado el mío? No, tuyo no tengo nada. ¿Qué me estás contando? ¿Qué cosa más rara? Tienes que ser un personaje que siga gracioso y que has que viste en la vida real porque tienes que ser español. Entonces digo, bueno, pues todos hemos tenido un compañero en clase que le encantaba la seva moto, que era aixina en el pantalón mig baixa, anava siempre, que era se feia el chulet pero en veritat era súper bo. Y Ashley es la típica chica de Disney Channel que pues, es popular en el instituto, trae las mejores notas y todo eso. ¿Cómo te llamas, Mónica? Me llamo Ashley. ¡Pasa! ¡Ashley! Es Ashley. Sí, sí. ¡Ashley! ¡A cenar! ¿Cómo te llamas tú? Yo me llamo Juan José, pero que si quieres me puedes llamar... Sí. Si quieres me puedes llamar Juanjo. La mare, bueno, està super inspirada en ma mare, que estava farta de mi i del meu germà, sempre en la cuina gravant vídeos i ella mos renyia, entonces el meu germà jo la imitàvem i ella se moria de la risa. I el pare, pues, és un poquet també mig Vicente, el de la que s'avecina, mig mon pare també, que li encanta beure cervesa mentre veu la tele els diumenges. Mama! Dime! Dime, no? M'has llamat tu? Que jo t'he llamat, però com te vaig llamar jo si jo no toco una? Arroz al horno, vale. Mira que mala sobra que no para esto de girarse! Juanjo, ¿cómo se pone esto? Però sí que és veritat que de repente és molta gent que vol que facis moltes coses i jo soc Gemma, la del poble, que en el seu quarto feia TikToks i ara estic com flipant un poc, però també super il·lusionant perquè m'estan neixint coses super guais. Jo crec que el que més il·lusió me fa és el fet de que tota la teva família i tots els teus amics estiguin en plan però què has llegit en la tele, però que guai. Entonces, jo crec que el millor és això. De repente un dia te alces i t'ha escrit el típic xaval que veus totes des de xicoteta en Vine, t'escriu pa proposar-te fer coses i és en plan, mare meva, o veus que t'ha comentat el que veus vídeos que sempre li ho estàs ensenyant a tot el món perquè t'encanta, entonces això és superguai, la veritat és que em fa un munt d'il·lusió. Sí que és veritat que el meu somni, o sigui, soñar per soñar, és poder ser actriu en teatre, ja en sèries, en pel·lícules, jo què sé. La meva parella és supercontenta, de fet, ell me diu, Gemma, tienes que hacer TikTok, ¿eh? Se pone supernervioso, me dice lo que tengo que hacer cada dia. Ma mare li encanta, mon pare és supercontent, perquè mon pare sempre sentia escriure de mi trancant el quarto i deia, esta xiqueta què fa? Entonces, no, ara ja sabe lo que faig, li agrada i les meves amigues li encanta. Al parecer nuestras hijas han discutido hoy en clase y Ashley le ha pegado un empujón a Lily. Sí. Quería pedirte disculpas. Desde que ha vuelto de España está un poco rebelde. ¡Spaki! Mira a ver lo que haces con tu chiquillo, que mira cómo le ha dejado la cara al mío, ¿eh? ¿Eso quién? ¿Mi chiquillo, el Joselito? No lo he hecho, ¿no? ¿No lo he hecho, no? Mira cómo lleva la cara el chiquillo, ven aquí. El mucho hermano pasa de mí, vamos. Yo cuando necesite que me ayude, le toque la puerta y ahora, y ahí está chuvada la play, 100%. Y le digo, Joan, por favor, ¿me puedes ayudar a una cosa? Y ella comienza, joder, macho, no sé qué. Abrí la puerta y me ayuda al final, pero bueno, me fa pagarle, pero bueno, poquet a poquet. ¡Ay! Bueno, Brasil és el meu poble, és on m'he criat tota la meva vida, on tinc a la meva família, els meus amics. M'encanta eixir de casa i tindre l'horta per passejar, el tindre el parc, el polígono, el parc del poli, que m'encanta. Entonces, jo què sé, el fet de tindre aquests llocs tan bonics, naturals, que jo soc molt d'aquest rotllo, i el fet que la gent del poble m'apoye, per mi, crec que és de les coses més importants, el fet que vosaltres, l'Ajuntament, m'hagueu dit de fer això, el fet que l'altre dia vaig estar agafant menjar i un xic em digui «Ai, és que eres una fiera, m'encanten tus vídeos». Entonces, el fet que la gent del meu poble li agrada el que faig i m'apoye, per mi és el més gran que em pot passar. Pues que mil gràcies, que em fa una il·lusió impressionant i que soc del millor poble, què vols que te diga? I que si n'hi ha algú que no me seguís, pues que me pots seguir, que jo me dic Esperança Gràcia en TikTok i Esperança Gràcia en Instagram.